Espera, em poso el cronòmetre i així no em passaré. Primer que se'm fa molt raro passar a parlar d'extraescolars. Com deia la Laia, porto mesos i mesos parlant de desigualtats educatives en pandèmia perquè vam fer una recerca sobre en confinament, la segona setmana de confinament, per intentar identificar què ens estava passant en el món local, en el món educatiu, però no només en el món educatiu formal, sinó també què estaven fent les famílies i què estava passant en l'àmbit extraescolar. De fet, Laia, ara apuntaves dades d'atur. Per exemple, nosaltres a la segona setmana de confinament, un 24% dels que havien respost al qüestionari, 24%, teníem 36.000 respostes. Vull dir, era un qüestionari molt gran i una quarta part ens deia que havia perdut la feina en la segona setmana de confinament. I d'aquests, només el 60% s'havien pogut acollir a un ERTO. Per tant, estem parlant d'una situació d'increment de la vulnerabilitat molt gran. Això com a context. Intento fer el canvi de xip i anar a parlar només d'extraescolars, tot i que em costa moltíssim perquè crec que el tema de desigualtat i pandèmia és molt, molt gran. Jo us he preparat un petit PowerPoint. Per tant, si us sembla, us comparteixo pantalla. Em confirmeu que la veieu quan surti? Sí? Vale. De fet, el títol que em vau demanar era això, impacte de les activitats extraescolars amb l'aprenentatge, amb aquesta dicotomia entre extraescolar i aprenentatge, que imagino que tothom que som aquí tenim molt clar que no són incompatibles, però que durant molt de temps s'ha plantejat com una qüestió que no tenien res a veure. És a dir, aquesta idea de que l'escola era el lloc on s'aprenia i el lleure era el lloc on anàvem a passar-ho bé, de fet està encara molt present en alguns espais, en alguns moments. Crec que en els últims anys hem pres tots consciència que l'educació no és només l'escola i que l'escola no és només ensenyament, i per tant aquesta idea de l'educació molt més àmplia, l'educació, un temps educatiu que va molt més enllà de l'escola, que va molt més enllà de l'edat escolar i que per tant ara parlem de l'aprenentatge al llarg de la vida i per tant tothom aprèn des del naixement fins, diem, als 99 anys, però si ens passem també. I també aquesta idea que també ha sortit a l'inici amb l'alcalde, però també la Laia ha recuperat, de la ciutat educadora. I, de fet, el fet que tinguem avui gent de l'àmbit no estrictament educatiu, tenim gent dels serveis socials, tenim gent de l'àmbit de la salut, implica que la idea de l'educació va molt més enllà. Per tant, és en aquest paraigües de l'educació fora de l'escola en què situem l'interès en veure si les activitats extraescolars també aporten a l'aprenentatge. Per fer-ho, primer hem de saber de què parlem quan parlem de lleure educatiu. De fet, és una qüestió molt curiosa, però quan faig xerrades en castellà, em costa moltíssim trobar una paraula. Perquè el lleure, que és tan nostre, en castellà no tenim la traducció exacta. I quan parlem d'ocio educatiu, que és la traducció que fem servir, no és ben bé lleure. Oi que quan pensem en el lleure pensem en alguna cosa més que no pas ocio? De fet, parlem també d'educació no formal per diferenciar-lo de l'educació que passa dins de l'escola i al final ens hi acabem referint com a activitats extraescolars, tot i que moltes d'aquestes activitats tenen lloc ja a l'escola, perquè l'escola ha ampliat el seu horari a través d'aquestes activitats. En qualsevol cas, és un temps en què els infants i joves estan fent activitats no estrictament acadèmiques, tot i que també alguns, que va començar a tenir molta demanda en el moment que les dones s'incorporen al món laboral. En el moment que les dones s'incorporen massivament al món laboral i, per tant, no tenim algú que es faci càrrec dels nostres fills i filles a casa, es veu necessari ampliar aquell temps en què els nostres fills i filles estaven a l'escola. Per tant, inicialment, les activitats extraescolars no estaven pensades com a activitats educatives, sinó que estaven pensades principalment com a activitats de conciliació. Amb el pas del temps, cada cop hem pres més consciència que aquest temps podia ser també educatiu. I, de fet, hi ha una preocupació cada cop més aguditzada, cada cop més forta, perquè el temps extraescolar no sigui només d'oci, sinó que també tingui un component de formació. I aquí és quan hi ha tots els idiomes, música, altres activitats que tenim pensades, suport escolar, tenim pensades no només perquè estiguin un temps que les famílies no podem fer-nos càrrecs dels nostres fills i filles, sinó també perquè hi hagi una ampliació de coneixements. Amb aquesta idea que aquest temps fora de l'escola també nodreix, és com que apareix la idea que el temps extraescolar pot ser un instrument de lluita contra la desigualtat social i educativa. Si us heu fixat, al llarg de la xerrada de la Laia,
el tema central, el fil conductor a l'existència de desigualtats en tots els àmbits, no? És a dir, el fet que la vulneració de drets va vinculada a un increment de la desigualtat. Doncs la idea que tinguem uns infants i joves que tenen accés a un temps formatiu pot ser o bé un espai de creació de desigualtat perquè uns altres infants no hi accedeixen o podem crear nosaltres els instruments perquè aquest lleure acabi reduint les desigualtats. És amb aquesta idea que plantejo el que us presentaré a continuació. I és que la nostra recerca, aquesta idea de poder avaluar si el lleure ajuda o no ajuda a l'increment dels aprenentatges, va molt vinculada a aquesta preocupació de partida. Us presento algunes dades. I és que l'accés al lleure, tot i que el lleure sembli un espai molt horitzontal, de molta diversitat, sabem que és un espai que té certes barreres d'accés i que no tothom participa de les activitats extraescolars o no ho fa amb la mateixa freqüència, amb la mateixa intensitat ni amb el mateix tipus. Aquestes dades, com que tinc la pantalla aquí, no sé ben bé si ho veieu, però són de Barcelona del 2014 i si us hi fixeu, els estrats són classe social, per entendre'ns, simplificant-ho molt. Aquí tenim els que no participen d'activitats extraescolars. Si us hi fixeu, un 20%, pràcticament un 20% de la classe social més baixa, els seus fills i filles no participen del lleure extraescolar i, en canvi, entre les classes més altes, l'estrat alt, és només un 4% els que no participen. Les diferències les tenim també de gènere i per procedència. Aquestes dades, també de Barcelona, en concret aquestes són de Ciutat Vella. Tenim que entre els nois autòctons, si us hi fixeu, el 82,5% ens diuen que participen en activitats esportives, estem parlant només d'esport. La xifra es redueix 10 punts en el cas dels nois estrangers. Però si mirem, o d'origen estranger, si mirem les dades per gènere, les noies autòctones ja participen menys en les activitats esportives que la resta, però les dones d'origen estranger, les noies d'origen estranger, hi participen encara menys. De fet, poc menys d'un 30% participen d'aquest tipus d'activitats. Per tant, observem desigualtats en l'accés a aquestes activitats. En aquesta recerca que us he dit, ara no sé si us he dit que havíem fet una recerca en confinament, sí, us ho he dit. Les dades que teníem sobre extraescolars, aquestes són sobre què feien abans de la pandèmia. Doncs, si us hi fixeu, abans de la pandèmia, els alumnes d'educació primària, és a dir, les famílies que tenien fills i filles en edats d'educació primària, per tant, entre els 3 i els 12 anys, els que no tenien les famílies sense estudis o amb estudis obligatoris només el 60% feia activitats extraescolars. En canvi, entre les famílies amb estudis universitaris, la xifra era superior al 90%. Quan passem a l'ESO, òbviament hi ha una reducció. Sabem que a les secundàries es fan menys activitats extraescolars. Però si us hi fixeu, la diferència per origen, és a dir, per nivell d'estudis dels teus pares, es manté clarament. Es redueix a poc més del 40% la participació dels fills i filles de famílies amb estudis obligatoris i es queda entorn al 80% la participació de famílies amb estudis universitaris. I a la postobligatòria, la mateixa lògica, encara més reduïda la participació en general de tots els joves, però amb xifres inferiors pels estudis obligatoris en comparació amb els que els seus pares tenen estudis universitaris. Per tant, sabem que hi participen menys, però també sabem que els alumnes, els fills i filles de famílies de menor perfil social, no només hi participen menys, sinó que també ho fan amb menor intensitat. És a dir, quan preguntàvem, no us he posat les dades, però quan preguntàvem quantes activitats extraescolars feien, doncs molts de les famílies amb estudis obligatoris només en feien una, mentre que els fills i filles de famílies amb estudis universitaris en feien 3, 4 o 5 activitats diferents. També hi ha diferències respecte al tipus d'activitats que fan, i aquesta gràfica sí que us l'he posada. Si us hi fixeu, amb els esports, entre les famílies sense estudis, els esports és una de les activitats majoritàries. En canvi, a la resta d'activitats, amb idiomes, ho fan menys que la resta, amb activitats artístiques ho fan menys que la resta, activitats musicals clarament menys que la resta, i només, si us fixeu aquí al mig, en reforç escolar, és l'única activitat en la que les famílies amb estudis baixos tenen major presència. En canvi, les famílies amb estudis universitaris, de nou, tenen major diversitat. Estan més en els caus i els esplais, més en les escoles de música, més en activitats artístiques, més en idiomes, etc. Per tant, diferències d'intensitat,
de participació i també de tipus d'activitat. I això ens genera alguns dubtes respecte a l'espai del lleure com un espai no segregat, és a dir, un espai en el que tots ens barregem, perquè sembla que aquestes barreres d'accés ens estan generant composicions socials diferenciades en diferents tipus d'activitats. Què ens preguntem, doncs, sobre què us vinc a presentar? La primera pregunta a la que volíem donar resposta, i ara us explico de quina recerca us parlo, era si el lleure educatiu serveix efectivament per millorar els resultats acadèmics dels infants i dels joves. Però també ens interessava saber si hi havia una millora en altres competències, perquè potser no hi ha una millora estricta en el que és rendiment escolar, però sí que el tenim en altres com les actituds, l'adhesió escolar, la confiança, l'autoestima, etc. Una tercera pregunta que ens plantejàvem era si podíem identificar elements que feien que els programes de lleure fossin més efectius amb allò que estàvem buscant. És a dir, com podíem dissenyar una activitat de lleure que fos més efectiva en aquesta idea de millorar el rendiment dels infants i dels joves. I per últim, òbviament, la gran pregunta, que és el que ens motiva perquè ens dediquem a fer això, recerca sobre desigualtat educativa, era si aquestes activitats podien servir per reduir la desigualtat educativa que afecta a l'alumnat més vulnerable. De fet, sempre els sociòlegs, jo no soc sociòloga, soc politòloga, però com que estic envoltada de sociòlegs i pertanyo al Departament de Sociologia, veieu aquesta motxilla que he dibuixat aquí. La idea sempre és, som molt pesats amb aquesta idea, sempre diem que malgrat que tenim tots garantit el dret a l'educació i tots anem a escola, la motxilla amb la que anem de casa és molt diferent en funció de l'entorn en el que vius. Unes motxilles van molt plenes de coses que t'ajuden a seguir l'escolarització, i això vol dir que tens unes famílies que tenen recursos per ajudar-te a fer els deures o que tenen recursos per finançar les teves activitats extraescolars o que tenen temps per dedicar-te, o que plantegen unes activitats al cap de setmana que t'enriqueixen moltíssim i que van molt vinculades a allò que estàs aprenent a l'escola. Altres nens i nenes van a escola amb una motxilla a vegades més buida, és a dir, perquè els seus pares i mares no tenen aquests recursos per omplir-les, o a vegades, en el pitjor dels casos, van plenes de coses que entorpeixen encara més el teu aprenentatge. Podríem parlar dels casos de violència familiar, de pobresa alimentària, energètica, etc. La idea és, sempre des de la política pública, com podem fer que les motxilles d'aquells infants que van plenes de coses que no ens interessen i que no hauríem d'estar plenes, o bé que estan buides, com les podem equiparar a aquelles motxilles que ja venen molt plenes de casa. Aquest seria el nostre objectiu des de la recerca. Com deia la Laia abans, recerca sobre pandèmia i extraescolars n'hi ha poques. Algunes de les coses que us comentaré estan basades en aquesta recerca que vam fer ja fa uns anys, el 2016, per Ivalua i la Fundació Jaume Bofill, sobre precisament veure, vam fer una revisió de revisions que es diu, que és mirar tot allò que s'havia publicat sobre extraescolars i impactes, principalment al món anglosaxó, perquè són Estats Units i Gran Bretanya, són els que més es dediquen a recollir dades per avaluar l'impacte. En el nostre país tenim poca tradició de recollida de dades i això és una cosa que ens acompanya malauradament i, per tant, moltes vegades hem d'anar a veure fora la recerca abans de poder fer reflexions sobre la nostra realitat més propera. I també us he de dir que en aquesta recerca vam revisar moltíssima literatura i que, per tant, fem referència a tipus molt diferents d'activitats extraescolars, d'activitats esportives, artístiques, de carrer, de no carrer, a professionals, amb voluntaris. Per tant, el ventall és molt ampli. De fet, és el mateix ventall amb el que ens trobem amb la nostra realitat quan ens plantegem abordar el lleure a casa nostra. Vaig directe als resultats. Efectivament, el lleure educatiu té un impacte positiu en el rendiment escolar dels alumnes i en el cas d'aquells programes d'aprenentatge formal, això vol dir suport escolar, llengua, és a dir, tot allò que el seu objectiu és incidir en l'aprenentatge, aquest impacte es mesura en un avenç de 2 mesos per curs escolar. És a dir, agafem el que considerem que un infant avança durant un curs escolar, doncs hi ha un guany de 2 mesos extres. I en el cas de l'alumnat més vulnerable, aquest increment és encara més gran i és de 2 mesos i mig. No m'agrada molt això de la mesura perquè és una cosa molt anglosaxona i bastant artificial amb els càlculs, perquè al final és una metaanàlisi, però crec que ajuda a entendre el fet que hi ha a poder comparar els impactes. Per tant, l'alumnat més vulnerable guanya més que l'alumnat no vulnerable quan participa del lleure educatiu. En el cas dels programes que no són d'aprenentatge formal estricte, és a dir, aquells programes més artístics, esportius, també hi ha un guany. També s'observa
un increment de l'aprenentatge, en aquest cas una mica més reduït, que és d'1 mes per al conjunt de l'alumnat, i aquí no teníem dades per l'alumnat més vulnerable, tot i que podem pensar que va en la mateixa línia. El que és molt interessant d'aquestes conclusions és que, malgrat que podríem dir, ostres, és menor l'impacte que els altres programes, però hem de pensar que aquest no és el seu propòsit, és a dir, quan algú va a futbol o quan va a fer activitats artístiques no està pensant en millorar a l'escola, i tot i així millora, però a més són molt més efectius que altres programes que també s'han comparat, com per exemple aquells programes adreçats a reduir comportaments disruptius a les escoles. Doncs és molt més efectiu la participació en el lleure en aquest cas que no pas altres programes que també tenim en marxa a casa nostra. D'acord? I quan diem que milloren els resultats, que millora el rendiment, a què ens estem referint? Doncs estem referint a millora el rendiment escolar. Per tant, vaig molt ràpid, m'esteu seguint? Us estic avorrint? No? És que només us veig alguns i ara no sé si ja he perdut a mitja... No? Bé? Vale, gràcies, Laia. No, tranquil·la. Vas bé. Gràcies. Sobre els resultats que milloren, doncs mirem el rendiment escolar entès per nota mitjana, per resultats en diverses proves, en exàmens, una reducció de l'abandonament escolar, i això és molt important, sobretot en la secundària, major participació en l'elaboració dels deures, per tant, al final, major normalitat en l'itinerari educatiu. L'impacte s'ha observat especialment important en lectura i en matemàtiques, menor en ciències o llengua, segurament perquè també la lectura i les matemàtiques són aquelles qüestions que més es treballen en les activitats extraescolars. Un tercer punt, us deia a l'inici, no només mirem rendiment escolar, sinó també miràvem altres tipus d'actituds o de competències o d'habilitats. S'observa una clara millora en les actituds positives cap a l'aprenentatge. Per tant, major vinculació amb l'escola, per exemple, és a dir, millor clima escolar, major confiança en l'aula i amb els docents, tot aquest tipus d'elements. I també molt important, especialment a la secundària, sobretot en el pas a la postobligatòria, un increment de les expectatives formatives. Per tant, s'ha observat una major transició a itineraris de postobligatòria, per tant, menor abandonament escolar prematur, i sobretot molt vinculat a aquesta idea de la creació de referents. És a dir, els monitors de lleure es converteixen en referents dels joves, especialment dels joves més vulnerables, que tenen en aquest perfil de joves uns models molt diferents als dels seus entorns més propers. S'observen, tot i que amb menor intensitat, millores en àrees socioemocionals, per exemple, l'autoestima, la confiança, la seguretat, amb una excepció, que és la participació en les arts per part dels nois. I és una cosa que surt de forma reiterada en diverses recerques i que una possible explicació és que la participació dels nois en activitats considerades feminitzades genera una certa tensió interna de la voluntat de participar-hi i el no reconeixement social d'aquella activitat com algo propi per tu, i per tant sembla que no s'observa una millora en aquest tipus d'àrees socioemocionals. Però exceptuant això, i que sembla que té aquesta explicació, s'observa que la participació en el lleure també genera millores en habilitats socioemocionals. I també existeixen, tot i que són modestos, algunes millores en habilitats socials. Aquí tenim aprenentatge per parlar en públic, per compartir, per generar lideratge, dinàmiques de grup, totes aquestes qüestions que sabem que són molt centrals en determinat lleure educatiu, doncs també s'observa una millora quan fem la seva avaluació. Clar, i la gran pregunta, sobretot per a aquells que esteu a l'administració local, és, però hi ha activitats que ens funcionen millor? És a dir, hem de focalitzar-nos en algunes activitats més que no pas en unes altres. La recerca ens dona algunes pistes, que no vol dir que siguin determinants i úniques, però sí que crec que val la pena que coneguem quines peces, diríem, d'aquest puzzle ens funciona millor. Sembla que els programes centrats en aprenentatges formals
Són, òbviament, més clar el seu impacte sobre l'aprenentatge formal i és que és lògic, és a dir, si tu t'estàs plantejant com a objectiu que aquell infant llegeixi millor, doncs és lògic que l'increment de l'habilitat lectora sigui més gran aquí que no pas en una activitat artística, d'acord? Però un dels elements que surt de forma reiterada en la recerca, que és molt interessant, és que és la combinació d'objectius el que més impacte té. És a dir, més que el reforç escolar purament o més que les activitats de futbol només, el que funciona és tenir activitats mixtes en les que hi ha una estona d'esport i una estona de reforç de la lectura, per exemple. I en aquest sentit hi ha un programa molt interessant que potser coneixeu de Gran Bretanya que es deia Playing for Success, que era precisament la vinculació de nanos, va començar amb el futbol, però després es va ampliar a molts altres esports, vinculació de nanos d'entorns vulnerables a clubs esportius en els que hi havia la participació en algunes hores en aquests esports, però també hi havia un reforç escolar que es donava en la mateixa seu esportiva. Doncs aquesta pràctica s'ha mostrat molt més efectiva que no pas apuntar aquests nanos només a reforç escolar, per exemple. Un element clau és que hi hagi una vinculació amb el currículum escolar, és a dir, que l'escola i l'activitat extraescolar tinguin algun canal de comunicació i que, per tant, l'extraescolar no es plantegi com una cosa aliena a allò que passa a l'escola. Per tant, això és rellevant. I també, i això ja ho sabem i no que passa en altres àmbits, que la metodologia més innovadora i experiencial, més basada en l'evidència, es mostra més efectiva. Hem de pensar que si bé en l'àmbit educatiu la recerca és no tan clara, en el temps fora escola necessitem que hi hagi una atracció, és a dir, que els infants que hi participen no ho visquin com un càstig, sinó que sigui alguna motivador, que et genera ganes d'anar-hi. I, per tant, quanta més innovació, quanta més experiència, quan més manual és tot, més impacte. Una gran pregunta a la literatura és quina és la mida? Això ho sabem a les escoles, no? Quina és la ràtio que hem de tenir perquè funcionin millor? Doncs en el lleure també ens ho plantegem. Òbviament, si estem mesurant impacte acadèmic, quan grups més petits millor funciona, però una de les conclusions d'aquesta recerca que em sembla més interessant és que és preferible optar per agrupacions variades que no tant per una agrupació d'una mida determinada. És a dir, si trobem moments en què el grup és molt gran i altres moments en què el grup és molt petit, perquè ens hem separat, funciona millor que no fer la mitjana i fer sempre grups de mida mitjana. No sé si m'ha explicat. Però la idea que puguem trobar moments d'atenció més personalitzada, moments en què potser l'atenció pot ser en un grup molt més gran, té major impacte que no pas mides més reduïdes contínuament. Respecte a la llargada, si participem poc, segurament hi haurà poc impacte, però si és massa llarg, correm el risc que hi hagi una certa desafecció amb l'activitat i, per tant, també sembla que hi ha una reducció de l'impacte. Per tant, diríem ni molt ni poc, com diu el sentit comú. I un element important, i això aquí sí que tenim una tasca pendent en el lleure, és que cal que hi hagi una part de professionalització en qui porta el lleure endavant, i aquí sabem que tenim, i és molt valuós el voluntariat que tenim fent lleure a casa nostra, però com a mínim cal que formem, és a dir, cal una formació a l'hora d'enfrontar-nos a les realitats dels infants i joves i sobretot és molt necessària quan estem parlant d'entorns vulnerables. És a dir, el voluntarisme és molt rellevant, és molt important i el necessitem, però cal que tingui les eines per poder donar resposta a les necessitats dels infants i joves amb els que estan treballant. Amb aquesta línia ens preguntàvem també quins són els alumnes més beneficiats i diríem els alumnes de baix rendiment o els alumnes de perfil socioeconòmic baix són els que mostren un guany més gran quan participen del lleure i això és normal, ens passa sempre, ens passa amb el 0,3, ens passa amb tot allò que és voluntari, perquè òbviament sempre hem de mesurar que l'impacte depèn de quina és l'alternativa. És a dir, si l'alternativa a participar del lleure és tenir a casa un entorn enriquidor en el que ja fas moltes activitats, doncs la diferència serà poca. Si, en canvi, l'alternativa és estar sol a casa mirant la tele perquè no tens els pares i les mares, doncs segurament la diferència serà molta en la participació. Diferències entre l'etapa educativa. S'observa que l'impacte sobre el rendiment escolar és més gran si comencem abans, per tant, si comencem a la primària, i que, en canvi, a la secundària s'observa un major impacte sobre habilitats socials i actituds a l'aprenentatge, que tampoc ha estat malament, però hem de ser conscients que els impactes seran diferenciats. I ja per anar acabant, us plantejo algunes dades d'aquesta recerca de pandèmia que us deia. Mireu, les barres que veieu en marró
és una mica el que us deia a l'inici, la preocupació de partida. Què passava abans de la pandèmia? Veieu que les barres són més altes quan més nivell d'estudis tenen les famílies i, per tant, això és el que teníem abans de la pandèmia. El que tenim en groc és què ha passat en confinament, no en postpandèmia. Jo no tinc dades de postpandèmia, sinó en confinament. En confinament, òbviament, es van reduir moltíssim les activitats, però no tothom les va reduir per igual. Si us hi fixeu, la diferència per classe social es manté. Els estudis obligatoris feien menys abans i n'han fet moltes menys en pandèmia. Els estudis universitaris feien més abans, n'han reduït, però continuen fent més durant el confinament. Segurament perquè pel tipus d'activitats que feien es van mantenir amb més freqüència a distància. Les esportives que dèiem que eren més habituals entre els perfils més baixos són les primeres que es van haver de tancar, es van tancar durant el confinament. I veieu, les diferències es mantenen tant a primària com a secundària. Una de les preguntes que incloïem al qüestionari i que ens sembla que ara té molta rellevància és que preguntàvem a les famílies què farien amb les activitats extraescolars si hi havia un empitjorament de la seva situació econòmica. Som molt conscients que això ha arribat, és a dir, que estem en plena crisi econòmica, més enllà d'una crisi pandèmica. Si us hi fixeu, les famílies amb estudis obligatoris, el 50% ens deia que les intentaria mantenir. Una mica més gran, però també entre el 54%, ens deien les famílies d'estudis universitaris. Les intentarem mantenir. Què destaca? Que els que renunciarien completament a les extraescolars és només un 9% de les famílies amb estudis universitaris i pràcticament un 20% de les famílies amb estudis obligatoris. Però heu de pensar que estem parlant de la gent que feia activitats. És a dir, del 60% aquell que deien que feia activitats, un 20% en renunciaria. Per tant, aquest 9% en el fons és més petit, perquè som molta més gent la que feia activitats extraescolars. Per tant, el risc, i ens ho hem trobat ara en tornar a les escoles, és que hi hagi una desconnexió del lleure educatiu encara més gran per part dels infants de famílies més vulnerables. I acabo amb algunes implicacions per la pràctica. Això hauria de sortir una a una, però no ho he fet bé. La primera idea seria, òbviament, cal ampliar les opcions de participació del lleure educatiu per tothom i especialment per aquell alumne que hi participa menys, que és l'alumnat més desafavorit. Una segona idea que crec que ens hauria de preocupar com a administració local és que cal reduir l'exclusió de la participació, però també cal que la participació es faci en entorns diversos, és a dir, no cal que creem activitats pels vulnerables, sinó que hem d'aconseguir que vulnerables i no vulnerables ens hi trobem en els mateixos espais. Per tant, la qualitat de les activitats ha de ser la mateixa per tothom i l'única forma que tenim de garantir una igualtat de qualitat és si és la mateixa oferta per tothom. Tercera idea, cal que incentivem activitats lúdiques atractives que combinin el reforç escolar amb activitats lúdiques. És a dir, no es tracta d'allargar els temps escolars dels infants, sinó de nodrir-los d'activitats que siguin atractives i enriquidores i que tinguin aquest component educatiu i formatiu clar. Diria també ressaltar la importància del lleure com a prevenció i no només com a compensador d'allò que ja ens hem trobat. És a dir, no cal que comencem a la secundària a demanar que els infants participin en activitats perquè ja ens hem adonat que van malament al col·le, sinó que la idea és que des de P3, i si pot ser abans, puguem tenir entorns enriquits per tothom i que, per tant, no haguem de recórrer a allò com una activitat d'intervenció, sinó que cal tenir-la com a prevenció. I, per últim, aquesta idea de reforçar la idea de la qualitat, d'acord als factors d'èxit que sabem que funcionen. I si no us heu adormit, moltes gràcies per arribar fins aquí, però la idea seria, final, que no tot el lleure, no tot ha de ser lleure educatiu, aquesta és una altra idea, no ens obsessionem, no tot ha de ser lleure educatiu, necessitem espais de jocs informals, necessitem temps no dirigit, necessitem descans, no sobrecàrrega, però en tot cas, si hi ha lleure educatiu, aquest ha de ser accessible per tothom. I us deixo de compartir i així us torno a veure